Bon dia, famílies. Hola a tots i a totes. He pensat molt en vosaltres aquests dies. Us he trobat molt a faltar i desitjo que estigueu bé. Com podeu veure, jo també estic a casa. És la manera en què tots vosaltres podeu també ajudar. Imagino que esteu fent moltes activitats a casa i que esteu treballant amb les orientacions que us vam enviar l'altre dia. Sé que els pares us estan ajudant molt i confio en la vostra creativitat, en la vostra il·lusió i en la vostra imaginació per fer totes aquestes coses. No us preocupeu si alguna cosa no surt bé o no podeu acabar-ho tot. Només són unes orientacions perquè cadascú pugui fer a casa seva les feines que pugui quan pugui. Sé que sou uns campions i unes campiones. Us envio un petó molt fort i una abraçada molt llarga. Salut i cuideu-vos molt.